Bar de Sant Isidre, acompanyada pel solista Raúl Rubio i el grup de danses Santa Bàrbara. Anem a començar en la part més emotiva i especial de l'acte. Per introduir-nos en ella farem un breu resum de la història d'esta entitat cultural. L'Associació Cultural d'Horta naixé en juny de 2009 de la mà de Manuel García en el fi de recuperar i enaltir les festes i tradicions de l'Horta Valenciana. Festes que ja s'havien perdut en algunes pedanies i ermites. Els festers de l'Horta les han tornat a reviure en gran èxit i esplendor. Alguns dels exemples són la festa de la Immaculada de Vera i Poblenou, Sant Isidre de Llaurador, danses de Sant Antoni del Porquer, trasllats de Sant Bernat, els jocs tradicionals Creu de Maig, nits del Baix de Farolers de Melón d'Alger, Estoreta de Lleta, rutes culturals per l'Horta i per la ciutat, entre moltes altres, mostrant i defenent en cada una d'estos actes i festes la nostra llengua valenciana, la nostra música, les nostres danses, la rica indumentària del tratge de llauradora i llaurador valencià, els nostres fruits i gastronomia, en fi, mostrant sempre un ample ventall de color i de la riquesa de la nostra horta, no només en els seus propis actes, sinó que aquesta entitat està present en la majoria de festes del barri del Cap i Casal i de la comunitat valenciana, inclús en diverses ocasions fora de terres valencianes. I ara volem fer goig a tots de la bellesa d'esta terra, València, gran ciutat del Mediterrani, oberta al món. No ha volgut perdre la seva essència hortolana i d'ella sempre fa gala en les seues populars festes i és sent orgullosa mostrant al món la riquesa que envolta. I ara vos demane que tanqueu els ulls. Tanqueu els ulls mentre dic aquestes paraules i trasladem-se a l'horta. Sentiu el perfum de les flors, que la tardor plenen l'horta, perquè València, noble i fermosa, és nòvia de la primavera, és bressol de llum i delícia. Milagre de bella terra regada pel riu Túria que fa remorejar l'aigua dels seus canals, donant vida i frescor al més vell jardí, on blanques barraques esquitades per tot ell contrasten en nobles alqueries, convertides en palau, senders, on coneixerem la bellesa de les hortes i tarongerals entre jardins i fragàncies de les flors i cançons amb la musicalitat de l'aigua al regar. Avui sonen campanes de festa i l'horta es prepara per a rebre la benvinguda del corteig de la seva nova reina. I és que, a partir d'ara, ja és tot un esclat de festes, de música, d'alegria, de vibrar en el soroll del tabac i la dolçaina, de viure la història i la cultura, que és la glòria de la terra valenciana. Ja el senten el seu cos com palpiten d'emoció i d'alegria per formar part d'una de les corts d'honor més boniques i boirudes de València. I ja en els ulls ben oberts per conèixer els nostres festers que representen el paisatge que més volem els valencians. Ells el defenen i treballen per mantindre la tradició. Elles, com esveltes palmeres, lluïxen el tratge de llauradora més vell i ric del món. Lluït, tots orgullosos per formar part de la història de l'Horta de València. Així tenim els festers de l'Horta de València 2018. President i fundador Manuel García Pardo Suárez.
i Lloria. I la tercera, Esther Vicent i Sanchís. En este acte ple de valenciania volem tindre ben presents l'unió de la nostra terra, Alacant, València i Castelló, sempre unides per la seva història, cultura, tradicions i, per supost, la llengua valenciana. Avui tenim així la representant de les Terres del Costat. D'Alacant no ha pogut ser per motius personals, però sí que tenim a la representant de les Terres de Castelló i de la seva gran festa de la Magdalena, la reina de Castelló, la senyoreta Carla Bernat i Pasqual. Així tenen vostès a les dones i homes que defenen l'horta, que defenen les seues tradicions i costums, inspiració d'artistes, notes de les més alegres melodies, exaltació de la bellesa de l'horta del Regne de València. Entre ells, avui llueix una persona en una alegria especial. La dona que avui ens ha reunit així, ella és Paula. Poques persones viuen les festes valencianes en tanta intensitat com ella. Amant de tot lo nostre, participativa, atenta, carinyosa, alegre, elegant i responsable. Avui complirà el seu somni, sent exaltada com la màxima ambaixadora de les nostres festes i costums, de les nostres arrels, ambaixadora de la més bella estampa valenciana. Avui, i en este moment davant de tots vostès, ella es compromet a representar els valencians i allò que més estimen, la nostra essència com a poble únic en un ric passat que cal sempre, en tot moment, recordar. Valencians, valencians i valencianes, estants o habitants del Regne de València, per les seues virtuts,
la seva valenciania i entrega a tot lo valencià, absent-nos per a rebre i rendir els honors que sa distinció mereix a la reina de l'Horta de València, la senyoreta Paula Patricio i Lloria. De la ronda que acredita la senyoreta Paula Patricio i Lloria com reina de l'Horta de València 2020. Estimada Paula, volguero expressar en paraules allò que te mereixes per treballar, per oferir, per trobar-te, per estar així present entre tots, perquè avui tu eres la protagonista d'una melodia que mai oblidaràs. Seràs la part fonamental de la partitura que avui dona vida a l'Horta. Eres avui la nota més bella que els nostres músics donen a la nostra música tradicional. Ara, Paula,
una persona molt especial, s'ha encarregat de preparar-te unes paraules en honor a tu, en honor a la reina de l'Horta de València, que ja eres. És hora de fer-te l'exaltació. Enguany, a través de les paraules del regidor de l'Ajuntament de València del Partit de Ciudadanos i fundador de la Federació del Folklore de la Comunitat Valenciana, estem parlant del nostre amic i estimat Manuel Camarasa i Navarro. Bona vesprada. Habla de veres, que m'he quedat sorprès d'un acte tan preciós, i Manuel també l'organitza, enhorabona, de veres. Alcalde d'Alfara del Patriarca, molt bona vesprada, don Llorenç Ródalo, Regina de l'Horta de València, Paula, Patricio i Llòria, cor de honor, Esters, reina de les festes de Castelló, Carla, Bernat i Pasqual, president de l'Associació Cultural de l'Horta, Manuel García Pardo, la Junta Directiva, que també és molt important en aquestes associacions, falleres majors, reines de cases regionals, clavallers, clavaris, l'agrupació musical de Sant Isidre, que també ha fet una esplèndida actuació i encara li queda, i també, com no, el grup de dansa Santa Bàrbara, i aquesta personeta que està per ahí, Raül, que jo sabia que com a campaner era molt bo, però com a cantant jo crec que encara és millor. Enhorabona, enhorabona a tots. Bona vesprada i benvinguts un any més a aquest acte tan emotiu com dia. Estem reunits per a procedir a l'exaltació de la reina de l'Horta de València per a l'any 2018, la senyoreta Paula, Patricio i Llòria. Però en aquesta ocasió, este entrañable acte es va desenvolupar en un lloc situat en l'Horta de València, Alfara del Patriarca, un municipi que forma part de la comarca de l'Horta Nord. Alfara del Patriarca, igual que altres poblacions d'esta zona, va ser una alqueria musulmana conquistada per Jaume I en 1249, cedit posteriorment a Ximer Pérez, aragonès de Tarazona, que va seguir posteriorment a Guillem Jovet i Bonifacio Ferrer, que la va convertir en senyoriu, i en 1936 va ser adquirida per Bartolomé Cruïlles. Però no acaba ahí la història. Aquesta família va vendre la localitat a Sant Juan de Ribera, arquebisbe de València, nascut a Sevilla, conegut també com el Patriarca, sent cedida posteriorment al Real Col·legi del Corpus Christi de València, fundat també per Sant Joan de Ribera. Per cert, disposa d'un arxiu de valor incalculable sobre la regió valenciana. Avui, Comunitat Valenciana, us aconselle que aquell que tingui que fer un estudi es passi per allí perquè val la pena. Bé, així en Alfara podem admirar distints monuments també, com és l'església de l'edifici barroc de 1732, la Casa de la Sirena, que encara que no està així, està en el nucli urbà de Benifarat, però pertany així també. L'estat no és molt bo i hi haurà que anar pensant de quina manera conservar tots aquests edificis, aquestes alqueries, perquè això forma part d'aquesta identitat nostra. També, com no, el Palau de Cruïlles, que també, aquesta construcció senyorial, que també es troba així, que vostès poden anar i disfrutar d'ella avui, destinat a cultura, però que l'Ajuntament també ha tingut aquest detall de declarar-lo bé d'interès cultural. Però,
Alfara del Patriarca també és una ciutat que és cuna de personatges molt rellevants i destacats i que convé de vegada en quan fer memòria i traure-los, airejar-los, que la gent sàpia què és el que tenim en la Comunitat Valenciana i què és el que hi ha així a la ciutat d'Alfara. Me refereix, per exemple, no sé, Manuel Palau i Boix, el mestre Palau, nascut així, músic, compositor, un compositor de reconegut prestigi, compositor de grans obres, concert llevantí per a guitarra, la marxa burlesca, danses valencianes per a orquestra, entre altres, moltes altres peces. També va ser director de l'Institut Valencià de Musicologia i de l'Institut Alfons el Magnànim de la Diputació de València. Nombroses partitures, obres polifòniques del segle XVII i més de 1.500 folios, partitures, arreglos, motius folclòrics, demostren la seva formació musical, el seu carinyo a aquesta terra i sobretot la seva amistat també en una gran musicòloga com és Maria Teresa Oller. Entre ells recuperaren les obres completes, l'obra completa del Misteri de Anys. Mariano Carsí, un gran metge d'ací d'Alfara, nascut també en 1927, que tal com destacava el periodista Alfons García el 26 de novembre del 2015 en el Llevant del Mercantil Valenciano, que dia, si alguna vegada viatja al centre d'Àfrica, a les províncies de Kasi i Katanga, en la que avui és la República Democràtica del Congo i abans va ser Zaire i abans encara el Congo belga, i es troba amb un lugareño anomenat Carsí, que no li soni a Swahili ni a Lingala, sinó a valencià. És un nom que és molt reconegut i és un reconeixement a aquest metge d'Alfara del Patriarca que va fer la felicitat de moltíssimes dones en aquella terra. També, com no, el periodista més recent, Vicent Iborra, futbolista que va començar la seva carrera en el Llevant, va continuar en el Sevilla, va jugar també, va ser jugador internacional de la Sub-21 i avui està jugant a l'estranger. I què dir? Últimament, este veí també d'ací, fill d'ací, José Jaime Brosel Gavilà, que el recent 13 d'octubre, la setmana passada, a les 12 hores es va fer oficial el nomenament que el Papa Francisco fa al reverendíssim Monsenyor don José Jaime Brosel Gavilà, nascut així al Alfara del Patriarca, nomenant-li relator de la Congregació de les Causes dels Sants i perteneixent a les diòcesis de València. És a dir, Alfara té un gran patrimoni i té molt que ens ha oferit a lo que són els valencians d'Alacant, de Castelló i de València. Però avui ens trobem en un dels actes, en un monument, jo diria, importantíssim, el més important, Pablo, que és l'Horta de València. Però jo dic que és el monument més gran i que afortunadament encara estem disfrutant-lo d'ell. L'Horta de València s'estén de Puçol, com saben, de Puçol per el nord fins a l'Albufera per el sud i per els relleus de Paterna, Torrent, Montcada per l'oest. Es tracta d'una comarca plana que s'alça lentament des del mar cap a l'interior, l'Horta Valenciana. Com sabem, va néixer en l'època de l'Imperi Romà, creant la ciutat de València com a centre logístic i d'hibernació per a les seues campanyes de conquesta sobre Ibèria. Van aportar cultius que coneixien tant cereals com l'olivera i la vinya. No obstant això, estos, i per les condicions pròpies de l'entorn, no eren prou productius, així i tot, van servir per a la seva comesa, que era de proveïment per a les tropes. Realment, el que avui coneixem com a Horta Valenciana es va desenvolupar en l'edat mitjana, durant el període islàmic, creant una important infraestructura fluvial, principalment en la construcció de séquies i assuts, que avui encara les coneguem, i que podem veure que eren xicotetes preses que anaven derivant l'aigua de les fonts i avingudes de Túria i els barrancs aconseguint dessecar grans zones pantanoses i portant el rec al camp. També es va impulsar la creació de diverses activitats al llarg d'aquestes infraestructures, com els molins d'aigua, aprofitant el caudal que circulava per les séquies.
molt prop als habitatges o alqueries. Un exemple interessant d'horta, depenent de la ciutat, per a l'obtenció d'aliments va ser el de l'horta de Russafa, el nom de la qual en àrab identifica precisament a aquest tipus d'hortes urbanes. Gràcies a totes aquestes infraestructures, la ciutat de València i les poblacions del seu entorn van aconseguir un gran progrés. Les séquies majors van estar regides per l'època musulmana per el Tribunal Igual de les Aigües, igual que avui desitjat designar patrimoni cultural i material de la humanitat. Un tribunal que encara està vigent, com vostès saben, cada dijous en la plaça de la Mare de Déu. I avui està encara regint els drets de tots aquells que utilitzen l'aigua per al reg. Però l'horta de València i el seu folclor, que ha sigut també així anomenat, també ha sigut rica. I avui m'atreviria a dir que tots els ací presents són coneixedors i amants, defensors, diria jo, de les tradicions valencianes, sense dubte. Però hem de ser conscients que gran part d'elles avui les podem gaudir, disfrutar, també gràcies als homes i dones que es van aferrar a la terra que es va veure néixer i no solament van mantindre l'horta, que encara avui podem disfrutar, també es van aferrar a les seues costums i tradicions, forma de vida, de vestir, jocs tradicionals, danses i balls populars, música i, com no, el cant valencià, gran riquesa del poble valencià, identitat pròpia d'un poble en història pròpia, avui comunitat valenciana. Breument intentaré donar un repàs del que va ser el dia a dia en l'horta, la forma de vida. El seu mig de vida era per i per al treball diari del cultiu, preparar la terra, sembrar-la, sembrar el producte que depenia de l'època i la classe, el reg, l'esbrossar d'herbes, roïns, abonar i en el seu moment la recol·lecció, la sega o arreplegada dels fruits o el gra. Tot i ser perible en el temps en el qual discorria el procés, Paula, de tot el que s'havia sembrat, requeria d'ajuda externa, però no ocorria com ara, que es contractava a més peons temporals i a treballar. Antigament el que es feia era demanar l'ajuda mútua de veïns, amics, familiars i la família en blau que acudia per ajudar-se. Fruit d'aquesta forma de vida i costums, els xiquets i les xiquetes, més que ajudar, el que feien era jugar. Per això, avui parlem de jocs tradicionals, el sambori, la trompa, el mocador, el xurrobà, la goma, el trencar perols, en definitiva, un muntó de jocs. I clar, al finalitzar cada dia la jornada, no podia faltar la música i el ball, jotes, fandangos, masurtes, balls que avui podem veure i disfrutar gràcies a les associacions culturals sense ànim de lucre, que hi ha moltes en Alacant, Castelló i València, que com vosaltres, volen i respecten les tradicions. El cant valencià, el baix, l'1, l'1 i 2, l'1 i 12, música i cant, dolçaina i tabal, guitarres i guitarrons. Això era el dia a dia dels pobladors de l'Horta de València. Però avui, en este acte d'exaltació de la reina de l'Horta de València, la senyora Paula Patricio i Lloria, no podem deixar de fer una menció especial a aquest cant lliure, aquest cant improvisat, en el qual, al aclarir el dia, l'home de l'Horta, junt a la mula o l'aca, aquest binomi home-animal ja estaven en el camp o en l'era. I molt curiós, en aquell quefer diari existien cants que de forma espontània i en la més absoluta soledat el treballador, el llaurador, cantava. I saben qui marcava el ritme d'aquest cant? L'aca, l'animal. Per això, quan arribaven al final d'un sol, parava de cantar i giraven el forcat i seguia cantant. I era una forma de... s'ha mantès i se cant. I gràcies a això, encara moltes voltes quan escoltem cantar, jo es faig aquesta reflexió, escolten i pensen en aquest pas de l'aca de dins i fora, i com se canta, i te transmet com si estigueres en aquestes matinals on s'alçaven molt matí per a treballar.
Com dia, gràcies a les diferents associacions culturals que, com vosaltres, l'Associació Cultural de l'Horta de València, es dediquen a mantenir vives les tradicions i costums propis d'esta terra. Una terra en un passat esplendorós, en un present un poc incert, però en un futur molt esperançador i carregat de progrés i benestar propis de l'Horta de València. Però avui, a part de posar en valor l'entorn en el qual ens trobem, tenim una comesa molt especial, exaltar a la reina de l'Horta 2018, nostra reina, a tu, Paula. Alcalde, novament gràcies per oferir-nos i per acollir-nos així en Alfara. A tu, Manuel, president de l'Associació Cultural l'Horta de València, entitat per a la defensa i promoció del ric patrimoni festiu i cultural de l'Horta de València. Enhorabona. Has sabut triar en Alfara el cor de l'Horta, el cor de l'Horta valenciana per a l'exaltació de la reina 2018 a la senyoreta Paula i a la seva cor d'honor, festeres i festers. Parlar de Paula és parlar de música, de disseny, de dibuix, de dansa. És artista pallera, educadora infantil, bonica, simpàtica, alegre, des de sempre pallera i sempre de la Falla conserva Belenguer Mallol. Això se li diu fidelitat fallera. I clar, prova d'aquesta fidelitat és dir que també t'acompanya la presidenta Natividad, que també està així acaronant-te i acompanyant-te. Però sobretot Paula és aixina, li agrada que li diguen valenciana. Una valenciana enamorada de la seva terra, orgullosa i amant de les tradicions i festes de cadascun dels pobles i comarques d'Alacant, Castelló i València, i per tant, una gran enamorada de l'Horta valenciana. Gràcies, Paula, per ser com eres. Segons he sigut informat, el passat dia 15 de juliol, en el castell Palau de la localitat valenciana del Palau dels Orells, en el seu pati gòtic, va tindre lloc la teua proclamació com a reina de l'Horta 2018. Un acte preparat amb molt d'afecte per part de tots els membres de l'associació i en el qual vas estar arropada per familiars i amics, però de manera molt especial per la teua antecessora en el càrrec, la senyoreta Esther Vicent, reina de l'Horta del 2017. Una gran reina, gran enamorada de la cultura valenciana, però sobretot una gran persona. He coincidit en algun acte i sempre ha transmès que junt a la seva joventut es troba una dona forta, convençuda i enamorada de la seva terra. Gràcies, Esther. Però avui també t'acompanya Carla Bernat i Pasqual, reina de les festes de Castelló, que acudix a aquest acte per lo que ha sigut, és i representa l'Horta per als homes i dones de la comunitat valenciana i com a prova d'unió dels pobles i les seues festes. Gràcies, Carla, per estar així. A tu, Paula, t'espera un any carregat d'actes. Em consta que aquesta associació cultural l'Horta de València, nascuda recentment, en el 2009, però s'ha proposat, i el seu president al capdavant, s'ha proposat fer-se escoltar i estar present en tots els actes de rellevància, no solament de València ciutat, també de la resta de la comunitat valenciana, i vas ser la primera reina que va lluir aquesta banda de color verd, la qual cosa també farà més distinguida en els actes en els quals acudistes, com a tu sé que t'agrada, vestida sempre de llauradora valenciana. Paula, si visites Castelló, que potser ho fas, en les seues festes i especialment si participes en la romeria de la Magdalena, t'aconselle que ha de tornar, tries el Caminàs. És una antiga via romana que conduïx a la Basílica de la Verge de Lledó, temple construït en el lloc on es va trobar la imatge de la patrona en 1366, una talla oculta per la llosa amb la qual va tropeçar la junta de bous de Perot de Ganyana. I diu: és tanta la devoció professada al Verge que regix la sentència. Si vas a la Magdalena i no passes i no pregues en Lledó, no pots dir que eres fill de Castelló. Per tant, si vas, aprofita i fes-te també, filla de Castelló, que val la pena. A vosaltres, cor d'honor, festeres de Paula, vos demane que la acaroneu, que li doneu força. Penseu que totes
Sou com una pinya i quan acabi este any heu de ser més amigues, més companyeres i més valencianes. Enhorabona a totes. Per acabar, vull fer-ho en una poesia que espero t'agrade. No sense abans dir-te que ni soc poeta, ni tampoc sé recitar, però l'ocasió és propícia i tu, Paula, t'ho mereixes tot. I diu així: Reina Major, gentil sobirana Reina Major, preciosa princesa que nos representes en tot honor, deixeu que este dia rebli d'esperances la veu del poeta senzilla i discreta entone lloances en vostre llaor. Avui el poble està en festa i és vist de garlandes, que així manifesta la seva il·lusió major, i per totes bandes el seu goig culmina perquè eres Regina Major. Satírics poetes, autors de llibrets, que fan poesia de pícara audàcia, escriuran quartetes i escriuran sonets, i en la seva gràcia versaran càntigues reblides d'humor, perquè tu somrigues, Regina Major. S'ha acabat, Per a tu la vega, que en flors s'engalana, farà una replegada de flors purpurines i als teus peus, sultana, teixerà la ufana que el verger li furta un tapís de murta i de roses fines, i els capolls ingràvids moriran d'enyor, envejant tots llavis, Regina Major. Un món d'harmonia que per tot alena et farà l'ofrena de l'art que atresora, i en sa melodia que evoca containes, les dolces dolçaines entonen un himne acordat al ritme de guitarra mora, que intenta descriure l'atractiu sonor del teu goig, del teu somriure, Regina Major. Que avui tots alhora, la música, els versos, els capolls més terços, la guitarra mora, l'alegre murmull de l'aire embaumat, son feliç augure ta realesa, la fermesa, promesa d'un feliç reinat, pues, com evidència de goig i d'amor, avui et canta l'horta Regina Major. Que ataquen egregis, clarins i timbals, en èpics arpegis sa marxa triomfal, que entonen osana al sol les campanes, que flamegen l'aire Nostra Senyera, que cada regina, cada reina, com cada present, unànime entona en l'aire son Vito el primer, que com un miracle que del cel davalla, com una contalla de fades madrines que vos brinden llaor, hi ha de nostra festa de l'horta la Regina Major. Moltes gràcies. Impressionants paraules des del nostre amic Manuel Camarasa. Magnífic recorregut per la història de la Comunitat Valenciana, especial de l'Alfara de Patriarca. Molt bé. Molt bé. Després d'una de les parts més emotives de l'exaltació, hem de rebre a les entitats i comissions convidades que avui es troben presents en aquest acte d'exaltació, per fer-te més feliç, per estar així al teu costat. I anem a començar nomenant, si troba la llista, sí? Sí. Per supost, ja l'ha nomenat abans, però cal fer menció una altra vegada perquè ella no és ni menys ni menys que la màxima representant de Castelló, la reina de Castelló, la senyoreta Carla Bernat i Pasqual. Gràcies per estar avui presents amb nosaltres i els components de la cultural i l'horta es senten molt agraïts i orgullosos
de la teva presència. I continuem per les terres de Castelló, rebem un calorós aplaudiment als nostres amics de la Gallata Cremor de Castelló, madrina infantil Paula Muñoz y Trujillano, madrina Ana Belén Nieto Ramírez y vicepresident Joaquín Ribes y Vilarroig. Anem a avançar a la Casa de Canàries, que tenen un altre acte a continuació. Així que anem a rebre a la Casa de Canàries en València a la reina Micaela Pereira i Meneses i a la seva presidenta Diana López. I sí, Manuel Canals, tens raó. Este acte està molt ben organitzat, Perfecte. Continuem en la falla la Unió de Rocafort, president infantil Aitor Corrales y Ordeñana, fallera mayor infantil Aroa Alcalá y Redondo, president Antoni Barranco y Alfonso, y fallera mayor Silvia Barranco y Alfonso. La següent falla, Avinguda de Burxessol, Serra d'Agullent. Fallera major, Mireia Escudero y Lobas. President, José Manuel López y Gómez. Avinguda Taronxers, Universitat Politècnica Camí de Vera. El seu president, José Herráez Boquera, i vicepresident, Miguel García y García.
Camí Barcelona, Travesera Montcada. Fallera Major Infantil, Blanca Jiménez y Marc. Presidente Infantil, Roberto Ruiz y Fornet. Fallera Major, Raquel Alvar y Pardo. Presidente, Pedro Romero y Álvaro. Y grup. Fallera Major, María Ángeles Jurado y Martínez. President David Torres y Oriola. Palomar, Fallera Major, María Fernanda Morales y Guijarro, y el subsecretario Jesús Sánchez Gómez y Valero. Fallera Major Infantil Ainara Peral y Zubieta. Fallera Major Ruth Peral y Castilla. President Chimo Fuentes y Alegre. La Fallera Major Infantil, Carla Parisi y Díaz Moreno. Presidente Infantil, Pablo Almendros y Díaz. Fallera Major, Arancha Escribano y Redondo. Presidenta de la Falla y de l'Agrupació de Falles de l'Horta Nord, Sònia Jiménez i Díaz.
Falla el barrier de Tavernes Blanques, el seu president, Raúl Rodríguez Carrillo. Fallera Major, Ana Castillo i Pau. El seu president, Víctor Amorós Engrà. Fallera Major, Teresa Engrà i Ruiz. La seva dama, Daniela Gutiérrez. Reina infantil, Andrea Cava. Reina mayor, Virginia Álamo. I la seva vicepresidenta, Mariana Villago. Representants de les festes patronals de Santíssim Crist de Nazaret, Clavari Major de Sant Roc, Vicente López Ivanjo. Clavariesa Major, Victoria Parra i Panisello. Reina de les festes de Nazaret, Marta López Ivanco. Clavari del Crist, Iván Sánchez i Sánchez. Amb motius tenien pressa. Continuem en la festa Verge del Sánchez del Cabanyà. La clavariesa Amparo Sanchís i Viejo. De la Vall d'Uixó, el que porta l'estandard és Rubén Senent i Sánchez, la fallera d'honor Sara Nebot i Martínez, acompanyada del vicepresident infantil Pedro Gómez i Corredera. Fallera de la Cort María Planelles i Aragó i president Juan Vicente Corredera i Rivera.
director de la Asociación Cultural Andaluza de Alboraya, dama infantil Alicia Suárez, reina infantil Laura Serrano, dama mayor Lourdes Jiménez, dama mayor Mari Carmen Drac, reina mayor Tamara Domínguez, presidenta María Yolanda Vázquez. Falla la Unió d'Alfara, Fallera Major Infantil Carla Castelló Muñoz, presidente infantil Iván Alonso Gutiérrez, Fallera Major Maite Gutiérrez Caballero, president Francisco Melchor Sánchez. Y festera d'honor de l'Horta de València, senyoreta Beatriz Díaz i Minguet. Espera't ahí, espera't en el pasillo que no me anomenarte con que tienen que nominar. I ara sí que vaig anomenar-la com deuria haver-la anomenat. Festera d'honor de l'Horta de València, senyoreta Beatriz Díaz i Minguet. Impressionant la cultura que hem viscut així, no sols de la comunitat valenciana, sinó de tota Espanya. Molt agraïts a tots. I per últim, una falla anomenada, serà la nostra màxima representant, la de la reina de l'Horta de València. Avui, Paula, en un dia tan especial per a tu i sabent la il·lusió que et fa, hem volgut estar al teu costat. La falla que t'ha vist créixer, la que li ha inculcat l'amor per les falles i les nostres tradicions. Fa 2 anys tingué la sort de tindre't com a la seva fallera major. Jo soc testic, perquè és del Marítim i estava allí. I segur que per a ells, enguany, és tot un honor tindre't com la reina de l'Horta de València. Avant els màxims representants de la falla Conserva Belenguer Mayor. Fallera Major Infantil 2020, Marta Arte i Vila.
President infantil 2020, Jordi Sánchez i Vila. Ballera Major 2020, Marilí Vila i Ballester. Presidenta María Natividad Collazo i Cristí. Falles, associacions... I després d'un acte com el que hem viscut, només queda a la llum del Mediterrani el color de València i els perfums de l'horta que mos plenen, el cor per a cantar en emoció i orgull el nostre volgut himne regional, interpretat per l'agrupació musical del barri de Sant Isidre de València i la veu de Raúl Rubio.
en el meu i en el de tots els valencians et donem les gràcies per donar un any de ta vida a representar l'Horta de València. Disfruta, viu cada instant sense dubte el destí ha volgut que estigues així, al capdavant de tots, i sabràs representar-nos magníficament. Enhorabona. No se n'aneu, no se n'aneu, un momentet. Que el Manuel que està ahí és l'organitzador de l'acte i està en tot, ell està en tot. De l'acte magníficament organitzat. I ara, un fins sempre i un gran aplaudiment, agraïm i dirigim unes festes meravelloses a la reina de l'Horta de València i als seus festers. Perdó, Manuel. I a la reina de Castelló volem demostrar-li, dir-li, agrair-te la teva presència en este acte senzill però tan important per a la nostra reina de l'Horta. Moltíssimes gràcies per estar així. Fins així l'exaltació i gràcies per la vostra presència i per la col·laboració de l'Ajuntament d'Alfara del Patriarca per cedir-nos el Teatre Municipal per a fer tan emblemàtic acte per l'Horta. A l'excentríssim mantenedor, Manuel Camarasa, mil gràcies a tots. Gràcies per descomptat als festers, per confiar en la meva presència i veu per afegir a este acte. Espere estar a l'altura. Moltíssimes gràcies i molt bona nit. I ara anem a despedir a la nostra reina. És que tenia un dubte i és, vols que isca primera ella? Vine per aquí, Manuel, anem aclarint-ho. És que no vingui a l'assaig el dimecres. D'acord o no? Perfecte. Això està fet. Quan jo només els noms vaig a dir-los tots. Anem a despedir als festers primer. No està aquí el dimecres de l'assaig i el que passa. Fester, Borja, Navarro i Marco. Fester, Salva, Lleó i Pasqual. Festera, Marilín, Aristot i Martínez. Festera, Francisca, Garrote i La Torre. Festera, Talía, Patricio i Lloria. Festera, Eva Ortega Barón. I a la reina de l'Horta fa uns instants breus, Esther, Vicent i Sanchís.
acompanyada pel seu president Manuel García, la nostra reina de l'Horta, Paula Patricio Illoria. Molt bona nit, enhorabona a l'organització. L'únic capellà ha sigut jo, la resta ho han fet fenomenal. Gràcies per la vostra assistència i fins l'any que ve.